Sóc una catalana no nacionalista. Encara que amb algunes persones això els pugui semblar una cosa estranya, de veritat és perquè no ho saben, són molts realment. Jo no sóc nacionalista perquè tinc un motiu molt important per no ser nacionalista. A veure, el nacionalisme necessita una nació. I si no la té, ja sabem que se l'inventa. Però això no és el pitjor que s'inventi la nació, és que la necessiten oprimida, la necessiten agreujada. Llavors el nacionalisme sempre necessita un enemic. No és perquè siguin males persones nacionalistes, sinó que això està en la pròpia natura del nacionalisme. Jo, com ha dit el meu company Josep Marc, jo també sóc atea, jo no sóc creient. Això no és cap revelació perquè jo fa molt de temps que vaig sortir de l'armari en aquest sentit. Però jo tinc una posició ètica. Llavors, des de la meva posició, jo sé que les polítiques que porten a la Unió són millors que aquelles que l'únic que ressalten és allò que ens diferencia a tots, el fet diferencial. Per una persona com jo, això és unes polítiques mancades moralment. Jo sóc una catalana de llengua materna catalana. Jo vaig néixer al barri de Sants. Quan jo vaig néixer tothom parlava català a Sants. Era un barri popular, obrer... O sigui que jo soc catalano parlat, catalano pensat, catalano escrivent. Jo soc una persona que estima la seva terra, però com qualsevol persona, perquè s'ha d'estar molt sonat per no estimar la seva terra. El que hi ha és diferent és fer política amb això. També estimo molt la meva llengua, naturalment que sí. Però també penso absolutament i amb tota fermesa que tots els espanyols tenen dret, tenen que tenir la llibertat d'educar els seus fills en qualsevol de les llengües oficials allà on visquin. Amics, tenim 3 minuts tots per parlar, jo ja estic acabant. Jo formo part d'un grup de persones, unes 15 persones, que una vegada van llançar al públic un manifest que demanava la creació d'un partit polític a Catalunya. Nosaltres veiem que ens enfrontaven amb una sèrie de problemes molt grans. I sempre estaven dient, els asseguro que ho estaven dient, sempre dèiem, això ho tindria que fer la gent de Bastellà, però és que quan teníem aquest sopar ja ho dèiem, això ho tindria que fer la Rosa Díez, el Fernando Sabater, a veure si es decideixen, però és que no es decidia. Llavors, amics, ciutadans de Catalunya ja estan aquí, ja estan aquí. De presentar a la nostra líder, a la nostra amiga, la Rosa Díez.